Bona nit. Terrassa tindrà una segona oficina tributària. L'Ajuntament cedirà temporalment un local per ubicar-la al vapor universitari. D'aquesta forma, es vol millorar el servei al ciutadà a la propera campanya de la renda. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El servei de consum de l'Ajuntament va atendre unes 9.000 consultes durant l'any passat. El de la telefonia mòbil ha tornat a ser el sector amb més consultes, pràcticament un 24% del total. Un centenar de dones han participat en la jornada de motivació i treball en xarxa Getting Contacts Women Terrassa. L'acte pretén facilitar la cultura de la relació com a element estratègic de competitivitat empresarial. Terrassa ha acollit la setena trobada de la dona trabucaire de Catalunya i han participat 150 trabucaires de 10 colles catalanes diferents. El recorregut ha acabat a l'Ajuntament, on s'ha fet la recepció institucional. Club Egara i Atlètic, tant en categoria masculina com en femenina, es podrien veure les cares a les semifinals de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba. Aquest migdia s'ha fet el sorteig d'aquesta competició, que començarà divendres a Madrid. Els dos equips terrassencs van pel mateix costat del quadre. Ho repassarem als esports en un dilluns, on hem de parlar de la tercera victòria consecutiva del Terrassa Futbol Club. El conjunt de Miqui Carrillo va fer ahir el millor partit de la temporada, golejant 4-0 al Vilafranca. Tot i el triomf, la zona de play-off es manté a 2 punts abans del transcendental partit a Palamós. I també repassarem com ha anat la jornada de waterpolo. El Club Natació Terrassa no va poder passar a la final de la Copa del Rei després de perdre en semifinals contra el Sant Andreu. El títol ha recaigut en l'Atlètic Barceloneta. Terrassa tindrà dues oficines tributàries, la situada al carrer Vinyals i una de nova al vapor universitari. Això sí, el nou servei serà només temporal per tal de donar suport al contribuent durant la propera campanya de la renda. A la propera campanya de la renda, l'agència tributària disposarà d'una nova oficina a l'edifici del vapor universitari. D'aquesta manera es vol descongestionar durant aquests dies l'única oficina que l'agència estatal té a Terrassa, la del carrer Vinyals, i així millorar l'atenció a la ciutadania. La cessió de l'espai al vapor universitari de 365 metres quadrats l'ha efectuat l'Ajuntament. Serà de forma temporal i tindrà efecte del 2 de maig al 18 de juliol. Aquest any les declaracions i els esborranys es podran presentar a les oficines del 5 de maig al 30 de juny. El funcionament simultani de les dues oficines comportarà més comoditat als usuaris i evitarà les llargues i habituals cues que es formen durant la campanya de la renda. La neteja, el manteniment i l'adequació de l'espai, així com el consum energètic derivat del seu ús, aniran a càrrec de l'agència tributària. I ajudar els joves en atur a formar-se i també a trobar feina. Aquest és el principal objectiu del nou programa impulsat per l'Ajuntament de Terrassa i per la CECOT. Emmarcada dins el Pacte Local per l'Ocupació, aquesta iniciativa s'adreça a persones d'entre 18 i 30 anys. L'Ajuntament i la patronal CECOT posen en marxa un programa conjunt de formació i treball adreçat a un dels col·lectius més castigats per la crisi econòmica, els joves. Fem Ocupació per a Joves preveu una bonificació a les empreses que contractin joves durant un mínim de 6 mesos. Aquest programa s'inscriu dins el Pacte Local per a l'Ocupació i compta amb una subvenció del Servei d'Ocupació de Catalunya i del Fons Social Europeu. L'oferta vol cobrir les necessitats reals de les empreses incentivant la contractació de persones entre 18 i 30 anys en situació d'atur i prioritàriament amb experiència professional. El Servei d'Ocupació de Catalunya ofereix una subvenció econòmica l'equivalent al salari mínim interprofessional, uns 645 euros al mes, vinculada a la mínima contractació temporal de 6 mesos i el suport als tràmits documentals. També es vol donar l'oportunitat a 120 joves de Terrassa amb titulació d'ESO, batxillerat i cicles formatius de grau mig a treballar en empreses del territori que es vulguin formar durant un mínim de 120 hores i un màxim de 300 relacionades amb el lloc de treball. Des del Pacte per l'Ocupació es vol combatre la difícil situació d'atur juvenil i lluitar contra l'elevada taxa de desocupats. També es vol evitar l'abandonament prematur del sistema educatiu amb formació i experiència per fomentar la inserció en el mercat laboral. A Foment i a CECOT atenen a tots els interessats.
Més coses. El Servei Municipal de Consum va atendre l'any passat prop de 9.000 consultes. A Terrassa, la majoria de les queixes estaven relacionades amb la telefonia mòbil. La segueixen temes com ara l'electricitat o els problemes amb les entitats financeres. El Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa va fer un total de 8.972 atencions durant el 2013, entre visites, trucades i gestions per internet. La majoria de les atencions van ser presencials, mentre que es van atendre 3.327 consultes telefòniques i 387 per internet. El sector de la telefonia mòbil va tornar a ser el que va atendre més consultes, pràcticament un 24% del total. Li van seguir l'electricitat, les queixes sobre problemes amb entitats financeres, comerç, assegurances i telefonia fixa. Febrer va ser el mes amb major activitat, mentre que l'agost i el desembre van ser els més baixos. Pel que fa a expedients, durant l'any 2013 es van obrir 158 expedients de consum, dels quals 42 van ser denúncies i 116 queixes. Per la seva banda, la Junta Arbitral de Consum va rebre 1.234 sol·licituds d'arbitratge, la xifra més alta des de la seva creació. D'altra banda, aquest dilluns ha començat la quinzena del consum, coincidint amb el Dia Mundial dels Drets del Consumidor, que se celebra el 15 de març. L'Ajuntament de Terrassa és qui organitza l'activitat amb un programa que inclou actes molt diversos amb l'objectiu de sensibilitzar els ciutadans de totes les edats sobre la necessitat de practicar un consum responsable i segur. El programa inclou tallers, com aquest de l'Escola Ponent, un concurs diari a la ràdio municipal i la tradicional gimcana escolar del consum. Doncs no deixem encara el tema del consum. I és que aquest dissabte s'ha celebrat una nova edició del Fora Stocs, una jornada on els comerços de Terrassa han sortit al carrer per tal d'oferir els seus productes al bon temps. I també l'oferta de preus han ajudat a animar aquestes vendes. La fira Fora Stocs d'hivern ha arribat aquest dissabte a la seva tercera edició amb un gran èxit de participació. El bon temps durant tot el dia ha animat la gent a sortir al carrer i a comprar productes de tot tipus a un preu reduït. En total, 35 parades a la plaça Vella i una vintena més a peu de carrer davant de les botigues s'han reunit al centre de la ciutat per oferir els seus serveis i productes en estoc a un preu mòdic, una xifra que supera el nombre de participants de l'any passat. L'objectiu és una mica anar a comprar, és gaudir, no? És unes sensacions, i quan es fan aquestes coses al carrer, doncs es compra diferent que entrant en una botiga. És allò una mica de passeja, tria, remena i compra. També serveix, evidentment, per treure tots els estocs que s'han acumulat al llarg de l'hivern, i el que volem és que sigui un dia festiu, que la gent es trobi bé. Per als comerciants, que han quedat satisfets d'aquesta nova edició, ha estat una bona oportunitat de desfer-se dels productes que encara tenien de la temporada de Nadal. Molt bé, és una jornada molt bona perquè t'apropa molt al client i la veritat, jo és la segona vegada que la faig i la veritat que és molt, molt, molt bona. Estem molt contents, de moment estem molt contents. Ja veurem com acabem el dia. Bueno, és una jornada molt bona, i més si es fa a principi de mes. Si el temps ens acompanya encara és més bona, ens passa molta gent, realment es ven molt més que en un dia a la botiga, atraiem més el producte al client final. I a només 300 metres del Fora Stocs, la plaça Nova ha acollit el mateix dissabte la Fira Art Nòmada, on diverses paradetes han ofert productes artesans. Els expliquem ara que a Manresa ha sorgit una iniciativa per tal d'intentar recuperar l'antiga Caixa Manresa. I avui hem preguntat si això seria possible, però a Terrassa. El secretari general de la CECOT, David Garrofer, assegura que no amb els paràmetres que coneixíem fins ara, però sí aplicant canvis de model. Hi ha espai per fer-les? Entenem que sí. Es poden fer, però no amb els paràmetres antics. Hem de pensar actualment en models tecnològics de gestió, per tant, estructures molt flexibles, i sí que és cert que podem cooperativitzar crèdit i a partir d'aquí crear noves estructures de finançament que no hem conegut fins ara. Per tant, models nous, sistemes nous. Qui tingui enyorances s'equivoca. Jo crec que veurem coses que no ens les podem imaginar. I pot ser que al final això acabi dintre les òrbites també de la gran banca. És a dir, també és probable que la gran banca no deixi escapar aquests pastissos i també els vulgui intervenir. Bé, jo crec que veurem coses molt interessants en pocs anys. Terrassa ha celebrat l'acte central del Dia Internacional de la Dona i ho ha fet amb una conferència de la periodista Rosa Maria Calaf. Una xerrada col·loqui on s'ha parlat de temes com la informació, la cultura i les dones.
El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya acull l'acte central de commemoració del Dia Internacional de les Dones, amb una xerrada amb la periodista de llarga trajectòria Rosa Maria Calaf. La conferència, en format entrevista amb la també periodista Marta Veguer, ha estat un repàs per diversos temes d'actualitat, però també un diàleg en profunditat sobre la informació, les dones, la cultura i el món. Calaf ha fet una defensa de la diversitat i la cultura i ha criticat l'anomenada cultura de masses com a simple producte de consum. L'experta corresponsal en més de 170 països també ha defensat una informació objectiva com a garantia de les llibertats socials. No pot permetre's que en un mitjà de comunicació, una eina de coneixement, de formació, d'entreteniment, com és un mitjà de comunicació, s'hi posin tòxics que portin a l'hospital el cos social. I en el pitjor dels casos és manipular i desinformar, no? És a dir, manipular les idees per afavorir causes, no? Això no es pot fer en un mitjà de comunicació. O sigui, hi ha una responsabilitat social. En l'acte s'ha fet entrega dels premis del concurs de cartells del 8 de març. Clara Ruiz és l'autora de A punt, el cartell guanyador d'aquest any. Les finalistes han estat Alicia Ortiz i Fina Viturtia. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha tancat l'acte alertant de que no tot s'ha aconseguit pel que fa a la igualtat de la dona i ha fet una crida per continuar lluitant en favor del respecte a la igualtat i la llibertat. Però els actes per commemorar el Dia de la Dona encara continuen. Avui mateix s'ha fet una jornada de motivació i de treball en xarxa, una sessió adreçada específicament a dones procedents de sectors laborals molt diferents. Un centenar de dones de diferents àmbits i sectors laborals han participat aquest dilluns en la jornada de motivació i treball en xarxa Getting Contacts Women Terrassa. L'acte, enmarcat en el programa d'activitats del Dia Internacional de les Dones, pretén facilitar la cultura de la relació com a element estratègic de competitivitat empresarial. Establir aquesta xarxa relacional, en aquest cas, entre dones empresàries, emprenedores, directives, persones relacionades amb el món industrial i empresarial que tinguin aquest coneixement, diguem-ne, personal. A la inauguració de la jornada, la regidora de Polítiques de Gènere ha animat les participants a defensar el tarannà femení a les seves tasques i lluitar per la igualtat per estar present en tots els àmbits. I l'única manera d'anar obrint-nos camí i de que aquesta igualtat sigui efectiva és fer doncs, aportacions com la que avui estem fent. Que sàpiga el món que les dones som el 50% de la població mundial i el món no pot anar a millor si el 50% no estem a tot arreu. L'acte ha començat amb una taula rodona on quatre dones han explicat la seva experiència en el món de l'empresa i la seva visió del model de lideratge femení. Just després, les assistents s'han dividit en diferents grups per establir contactes d'acord amb els seus interessos laborals. La jornada Getting Contacts Women Terrassa està organitzada per Orbital 40 amb la col·laboració del Servei de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa. Canviem de tema. Els Mossos d'Esquadra investiguen la mort d'un home aquest dissabte a Matadepera. La víctima hauria accedit al domicili d'una dona de 83 anys que estava amb la seva cuidadora de 33. L'home va resultar mort per arma blanca. L'anciana té lesions de caràcter lleu i la cuidadora presenta ferides de gravetat. Tot i que el cas està sota secret de sumari, algunes fonts apunten que l'home hauria mort després d'un suposat enfrontament amb la cuidadora de l'anciana. I temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva que ens ha deixat el cap de setmana. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que començarem amb hoquei herba i amb l'última hora, que és aquest sorteig de la Copa del Rei i de la Reina, d'hoquei herba en aquest cas, però també parlarem d'un Terrassa que, escolta, em sembla que ha agafat embranzida i va guanyar de forma clara i contundent, sí, sí, aquest cap de setmana. Contundent. De fet, és l'únic equip de la tercera divisió que ha guanyat els tres darrers partits. Després esperem que la tònica continuï, sigui l'habitual d'aquí a final de temporada. Perquè el proper partit és molt important. Però comencem parlant d'aquest sorteig de la Copa del Rei i de la Reina. S'ha fet aquest migdia a Madrid, el sorteig d'aquesta competició, que començarà divendres a les instal·lacions del Club de Campo. En general, els equips terrassencs
no han tingut un mal sorteig. En categoria masculina, l'Atlètic s'enfrontarà amb el Júnior en quarts de final a les 10 del matí, mentre que el Club Egara ho farà amb l'Atlètic de Sant Sebastià a les 12 del migdia. Els de Can Sala i els del Pla de Bonaire van pel mateix costat del quadre i es podrien trobar en semifinals, garantint així un equip terrassenc en la final. Sens dubte, el pla fort d'aquesta eliminatòria serà el Club de Campo Polo. En categoria femenina, també podria haver-hi una semifinal entre Gara i Atlètic si tots dos equips superen la Reial Societat i el tennis respectivament. Sens dubte, les del Pla del Bonaire tenen l'eliminatòria més complicada. Júnior Club de Campo i Polo Taburiente són els altres dos aparellaments. Abans de la Copa, aquest cap de setmana s'ha disputat l'última jornada de la primera fase a la divisió d'honor masculina. El Club Egara ha derrotat 4-0 al Jolaseta, mentre que l'Atlètic ha superat 1-2 al Sardinero a domicili. Ratllats i groc i negres reprendran la competició en segona i tercera posició, respectivament. El Club Egara i l'Atlètic han tancat amb victòria la primera fase a la divisió d'honor masculina d'hoquei. Els de Can Sales han guanyat 1-2 al Sardinero, mentre que els ratllats han derrotat 4-0 al Jolaseta, abans de l'aturada de la competició per la disputa de la Copa del Rei. Tot i la contundència en el marcador, els de Patricio Quinan no han encarrilat el partit fins al final. L'Egara no ha pogut comptar amb Edi Tubau, Pepe Romeu, Guillem Fustagueres i Pere Arc, tots quatre lesionats, i l'equip s'ha ressentit. Tot i disposar d'ocasions, no ha estat fins a la mitja hora de joc quan els del Pla del Bonaire han inaugurat el marcador, mitjançant Eduard Bosch. A la segona meitat, el partit ha estat més obert i el conjunt basc ha pogut empatar, però Cesc Mata ho ha evitat. En els últims 5 minuts, l'Egara ha marcat 3 gols i ha sentenciat. Eduard Bosch, per partida doble, i Roger Matalonga han fet el 4-0 definitiu. Estoy satisfecho porque hemos hecho una primera vuelta muy buena, sí, con una sola derrota y un empate, y creo que, bueno, en septiembre esto no lo pensábamos, y creo que yendo de partido a partido hemos logrado tener una estabilidad. L'Egara acaba la primera fase amb els mateixos 19 punts que el Polo, que ha golejat a domicili al Club de Campo per 0-4. Barcelonins i terrassencs començaran la segona fase empatats a 7 punts. L'Atlètic serà tercer amb 6 i els madrilenys quarts amb 5. Complutense amb 4 punts i Júnior amb 1 són els acompanyants d'aquest grup de 6 equips que lluitaran pel títol de Lliga. Per cert, en categoria femenina de la divisió d'honor d'hoquei herba, derrota de l'Atlètic a Madrid contra el Club de Campo per 1-0 i empat de l'Egara al camp del Polo a 1. Per la seva banda, el Terrassa va caure també per la mínima a Canàries amb el Taburiente i es complica i molt la permanència. I en futbol, el Terrassa sembla haver agafat la dinàmica correcta si vol estar entre els 4 primers al final. Ahir golejada per 4-0 contra el Vilafranca en el millor partit de la temporada. El Terrassa agafa velocitat de creuer i deixa ben clar que se l'ha de tenir en compte pel play-off, tot i que la distància amb la quarta posició es manté 2 punts. El conjunt de Miqui Carrillo ha fet aquest diumenge el millor partit de la temporada, golejant 4-0 el Vilafranca. L'afició respost a la crida que havia fet el club i unes 1.400 persones s'han desplaçat a l'Olímpic, triplicant l'assistència habitual de cada partit. El Terrassa ha sentenciat en el primer temps, el qual s'ha arribat amb un resultat de 3-0. Carles Montoro ha avisat en el primer minut amb una rematada al travesser. L'efectivitat de cara a porteria, però, ha estat molt alta i els egarencs han aprofitat els espais que ha deixat el seu rival per encarrilar la victòria. Als 17 minuts, Montoro culminava una gran assistència de Gallar per batre Ramírez. En el 32 era Jaime qui treia petroli d'una gran passada de Batanero per superar el porter del Vilafranca. I abans del descans, Jaime repetiria. Aquest cop és Pere Sagarra, des de la seva posició a la defensa, qui veu el desmarcatge de Jaime, que s'anticipa a la sortida de Ramírez. Montoro ha estat a punt de fer el quart abans d'enfilar el túnel de vestuaris. Ni amb el 3-0 el Vilafranca ha reaccionat. De fet, el Terrassa podia haver aconseguit un resultat d'escàndol. Gallar ha fet el definitiu 4-0 en el minut 77, amb una molt bona rematada ajustada al pal. Penso que sabien que hi ha l'espai, amb jugadors que tenien ràpids i ho farien mal, i penso que aquí la primera part s'havia sabut, bueno, a trobar el forat, no? I a l'espai que havia a la defensa rival, no? I bueno, penso que la primera part hem sigut superiors, hem tingut la pilota, hem dominat, hem llenat ocasions, hem marcat, que si és un problema de futbol, ficar gol, no? I bueno, content per la victòria, per la porteria 0 i per guanyar amb solvència, que també va molt bé.
Amb aquest triomf, els de Carrillo continuen sisens, ara amb 49 punts, els mateixos que té el seu proper rival, el Palamós. De fet, qui perdi aquest partit podria donar un pas enrere en les seves aspiracions. Per això, el Terrassa ha posat un autocar a disposició de l'afició perquè vagi a recolzar l'equip en aquest transcendental partit. Més coses. L'Atlètic Barceloneta ha tornat a guanyar la Copa del Rei de Waterpolo. En la final va derrotar 14-5 al Sant Andreu. Precisament, els andreuencs van ser els botxins del Club Natació Terrassa en semifinals. El Club Natació Terrassa no ha pogut passar de les semifinals de la Copa del Rei de Waterpolo després de caure contra els anfitrions, el Club Natació Sant Andreu. Divendres, el conjunt de Dani Nart va haver de suar de valent per passar ronda de quarts davant del Mediterrani, a qui va derrotar per 5-8. Els barcelonins van ser superiors en els dos primers quarts, fins al punt de dominar per 3 gols de diferència. Els agarencs, però, van reaccionar a la represa i van capgirar el marcador, clavant un parcial de 0-4 davant d'un rival incapaç de fer cap gol en tota la segona meitat. En les semifinals de dissabte, el Natació es va trobar al Sant Andreu, que havia derrotat el Club Natació Sabadell en quarts de final. Un cop més, els terrassencs no van sortir amb la intensitat necessària i van veure com els anfitrions marxaven al descans amb 4-1. En el tercer període, el Natació es va posar les piles i es va tornar a enganxar el partit, col·locant el 6-5 i amb opcions d'empatar. Va ser llavors quan va sorgir la figura de Ramon Santís. El porter del Sant Andreu va aturar les últimes rematades dels de Nart, inclosa una amb el cap a xut de David González. Sergi Trilla es va acabar sentenciant amb el 7-5 final. El fet de començar doncs, un altre cop en el marcador, doncs, 4-1, et condiciona moltes coses. Et condiciona doncs, els canvis, et condiciona un estrès innecessari, no? Doncs que, o necessari per intentar buscar la remuntada, i això fa aquest desequilibri i que no puguis fer els canvis, les rotacions de jugadors necessàries, suficients com per arribar prou frescos al partit. No? Cal destacar l'actuació del porter del Santís, bueno, que ha estat extraordinari. No? El Sant Andreu, però, no ha tingut cap opció davant l'Atlètic Barceloneta, que, com era de preveure, ha tornat a revalidar el títol, sumant així la seva desena copa. La final no ha tingut color. Els mariners han vençut per un clar 14-5. En canvi, l'equip femení del Club Natació Terrassa retroba de nou en la victòria. El conjunt de Xavi Pérez va derrotar dissabte el Waterpolo 98 de Navarra per un clar 21-9. L'últim classificat no va ser rival per les agarenques. L'equip femení de Waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha retrobat amb la victòria després de guanyar aquest dissabte el Waterpolo 98 de Navarra per 21-9. L'últim classificat no ha estat rival per les agarenques que han controlat en tot moment el partit. De fet, el tècnic Xavi Pérez ho ha aprofitat per donar minuts a les jugadores menys habituals. Les rotacions a la banqueta s'han traduït en gols per part de totes les jugadores que han saltat a l'aigua. L'empat 1 dels primers minuts ha estat un miratge perquè, posteriorment, el Natació ha aconseguit un parcial de 5-0 que ha encarrilat el triomf. Les locals no s'han relaxat i han mantingut la intensitat al llarg de tot el partit, marxant al descans amb un tempteig de 11-3. A la represa, res ha canviat amb un Natació que no ha fet més que eixamplar les diferències. Gemma Gutés, amb 6 gols, ha estat la màxima realitzadora del partit. Eren 3 punts bàsics aquí a casa nostra contra un rival que no havia sumat i la clau del partit ha estat la nostra intensitat. En cap moment hem menys tingut el rival, sempre ens hem pres el partit amb molta seriositat. Les noies sabien que avui sí o sí havíem de donar una bona imatge després d'algun partit que no havíem estat al nivell que tothom espera de nosaltres. A la classificació tot continua igual. El Natació Terrassa es manté en 6a posició, ara amb 22 punts a només 6 del 5è al Rubí. Dissabte l'equip de Pérez té una bona oportunitat de sumar la segona victòria consecutiva, ja que visita el penúltim, el Club Natació Hospitalet. Doncs ens alegrem per aquesta victòria del conjunt femení del Terrassa. I a partir de demà, més coses. I ja dic que estarem molt atents perquè hem parlat de la Copa del Rei de Waterpolo i ara toca el rei i la reina d'hoquei herba. I estarem pendents aquí a Canal Terrassa Vallès i ho explicarem. Ho explicarem. Gràcies, Joan, i fins demà. Vinga, que vagi demà, bé. Adéu. Les dones han estat les grans protagonistes del cap de setmana a Terrassa. La ciutat ha acollit la trobada de la dona trabucaire de Catalunya, una jornada que ha reunit més de 150 trabucaires de colles d'arreu del país.
Aquest ha estat el tret de sortida de la trobada de la dona trabucaire de Catalunya. Enguany, Terrassa ha estat la ciutat designada per la Coordinadora Nacional per acollir aquesta celebració. Les activitats han començat a 2:15 del matí d'aquest diumenge i han tingut el seu moment àlgid amb la cercavila a les 12 del migdia pels carrers del centre. Hi han participat 150 trabucaires de 10 colles catalanes diferents. El recorregut ha acabat a l'Ajuntament, on s'ha fet la recepció institucional. L'alcalde Jordi Ballart ha rebut la comitiva i ha remarcat que aquesta jornada situa Terrassa en el mapa com una de les ciutats trabucaires de Catalunya. La trobada ha format part de la 50ena d'activitats que s'han fet a la ciutat emmarcada en el Dia Internacional de les Dones. En aquest sentit, la regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, creu que s'han fet molts avenços pel que fa a la igualtat en els darrers anys. És una mostra més de que en tots els àmbits la dona, mica en mica, s'ha d'anar obrint pas i agafar un paper rellevant. I més, com dius, una associació doncs, que tenia un caire tradicional bastant masculí, no? Laia Maesso Sallarès ha estat la pubilla trabucaire de Catalunya 2013-2014 i s'ha mostrat molt satisfeta de com s'ha desenvolupat la jornada. A part de que ens ha fet molt bon dia, que estem molt contents per això, creiem que a totes les colles els ha agradat molt la visita cultural, els ha agradat la ciutat, i de fet tothom amb qui hem parlat estava molt content i que els ha agradat la sortideta que hem fet avui. I dissabte, les colles de cultura popular van fer el seu particular homenatge a les dones. Una cercavila va recórrer els principals carrers del centre de la ciutat. Una desfilada on les grans protagonistes han estat les dones. Una desena de colles de Terrassa han recorregut els principals carrers del centre de la ciutat aquest dissabte a la tarda amb una cercavila. Ho han fet amb una característica especial, i és que per un dia qui ha participat de la cercavila només han estat les dones. D'aquesta manera, les colles de cultura popular han celebrat el Dia Internacional de les Dones reivindicant el seu paper a la societat actual. Una mica donar més visibilitat, no?, a les aportacions de les dones a tots els àmbits, inclús en el nostre, que potser no estava tan vist. És un món que potser es pensa més que és d'homes que de dones. Sobretot felicitats a totes les dones, no només a la dona treballadora, sinó a totes les dones, perquè totes contribuïm a tenir un paper molt important en la societat i això s'ha de reconèixer. Les dones han estat les autèntiques protagonistes d'una jornada que també ha servit per posar en valor les tasques que desenvolupen dins les mateixes colles. Som una... Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, per la mateixa hora. Bona nit i que descansi.